Doncs l'experiència de govern ha estat molt interessant per nosaltres. Sobretot hem après moltíssim de com són les dinàmiques de treball intern, què significa estar a govern, aprendre a relacionar-nos el que són l'equip de regidors amb l'assemblea de la CUP i poder transferir tot el coneixement que teníem i el que podia portar la gent de fora. També l'experiència de govern internament ha tingut la part agredolça, no? I a part d'això també estar a govern ens ha suposat certes decepcions en aprendre els ritmes de l'administració pública. És molt lenta, molt carregada de burocràcia, moltes interaccions a vegades que arriben a semblar innecessàries. I una part també decepcionats de l'esforç que a vegades hem percebut de companys de govern que no era a l'alçada del que esperàvem nosaltres. Nosaltres consideràvem que plantejar un canvi d'alcaldia del propi mateix partit a 3 mesos de les eleccions era un moviment totalment electoralista. Tampoc compartim que la gent d'alguns partits utilitzi la política municipal per fer de trampolí i buscar places millors per ells a altres administracions. Tenim un alcalde que ha passat a treballar per la Generalitat, que va dedicar moltes hores a la Generalitat. Creiem que nosaltres l'alcalde està dedicat a Molins de Rei, ha de ser la seva màxima prioritat. I la voluntat d'aquesta persona que sigui transformar Molins de Rei, no aconseguir anar a una instància superior. I en aquest sentit no compartíem per res el canvi d'alcaldia 3 mesos i sobretot per posar davant la persona que lideraria la campanya electoral a 3 mesos vista, tenint la capacitat de ser l'exposició pública com a líder del govern. La forma que volem fer-ho nosaltres és que aconseguir com a mínim que el centre vila, el que és l'ametlla, poder treure la majoria de la circulació exceptuant persones amb mobilitat reduïda, exceptuant la càrrega i descàrrega, també exceptuant el carrer Doctor Barraquer, que hauria de ser doble de direcció per poder accedir al pàrquing del mercat i seguir utilitzant aquesta bossa d'aparcaments. Entrem a govern, el que passem és a ser conscients de com afecta això quan tu vols fer acció política. Un exemple molt clar, el govern sociovergent tenia dedicada només mitja persona a poder fer polítiques d'habitatge. Així és impossible fer censos d'habitatges buits, és impossible plantejar modificacions urbanístiques cap a poder augmentar el parc d'habitatge públic. Hem estat sent molt insistents dintre el govern per ampliar les persones dedicades a regidories com aquesta. Poder incorporar plantilla dels serveis que estan externalitzats, privatitzats, permetrà a l'Ajuntament tenir més mans i al final tenir més mans es poden dedicar a les necessitats que hi hagin. I també creiem que Molins d'Energia, una empresa pública propietat de l'Ajuntament que el govern sociovergent estava a punt de tancar, quan vam entrar com a CUP a dintre, vam crear la regidoria de municipalitzacions i la vam fer responsable també de Molins d'Energia. L'empresa pública Molins d'Energia ha de ser la responsable de poder començar a recuperar molts dels serveis externalitzats, com per exemple jardineria. La residència de la gent gran és una responsabilitat de la Generalitat, no ho podem oblidar, i si l'Ajuntament acabem assumint les responsabilitats que la Generalitat no fa, n'hem de ser molt conscients que estarem deixant de fer altres coses. L'Ajuntament el que sí que n'és responsable és de les polítiques d'assistència domiciliària a la gent gran. És un servei molt ben valorat per totes les persones, tant les persones grans com les famílies de les persones grans, i realment és un servei que correspon a l'Ajuntament donar i que és una prioritat màxima perquè la prioritat de les persones grans, com diuen en el pla de la gent gran, és poder envellir casa sempre que sigui possible i només anar a la residència quan sigui imprescindible. Els Molins té un problema molt greu d'habitatge, actualment centrat en el preu del lloguer, tenim un preu desorbitat, segurament influències d'estar tan a prop de Barcelona perquè està pujant el preu del lloguer a tot arreu. Per Molins de Rei necessitem augmentar el parc públic d'habitatge en molts sentits. Seguir desenvolupant les promocions de lloguer social, ha de ser lloguer perquè no es perdi com a compra al cap de 15 anys. Hem de seguir tenint l'opció de compra preferent com a ajuntament davant de pisos que els bancs acabin heredant per possibles motius. Doncs l'Ajuntament compra preferent per poder comprar a millor preu i augmentar el parc públic en quant a lloguer social. Correcte. Molins de Rei, com hem dit molts cops, té un problema que hi ha masses cotxes. Per tant, el que hem de desincentivar que les persones tinguin tants cotxes, hem de fer campanyes clares i pedagògiques de que la gent utilitzi el transport públic, que deixi el cotxe a les afores de Molins de Rei, utilitzi la bicicleta, camini tothom que pot, mentre seguim reservant places de mobilitat reduïda dintre del centre vila i tot arreu, i càrrega i descàrrega. Aquestes polítiques han de fomentar mètodes alternatius. Nosaltres tenim l'aposta del Consell de la Cultura perquè creiem que són totes les entitats i les persones que més implicades estan qui han de poder liderar les polítiques culturals conjuntament amb la regidoria de Cultura. Sobretot perquè a Molins de Rei manca una planificació estable i programació d'activitat cultural. La CUP no busquem repetir l'actual govern, la CUP busquem un govern netament d'esquerres i sobiranista.
si pot ser liderat per nosaltres, que pugui liderar una nova època per Molins de Rei, de transformacions amb tot el que necessitàvem en Molins de Rei, polítiques feministes, polítiques mediambientals, polítiques energètiques, polítiques d'apoderament ciutadà. És que no... Bon fitxatge, eh?